Anem a fer un suc depuratiu. Per fer aquest suc necessitem pastanaga, remolatxa, api, poma i un trosset de llimona amb la seva pell. Cada element està escollit perquè té una funció molt important que ara us vaig explicar. La pastanaga és una gran depurativa, a més té molt betacarotè. El betacarotè ja sabem que també és molt bo per la pell, però també és un antioxidant. Quan fem depuracions hem de tenir en compte que eliminem toxines de l'organisme i aquestes toxines s'han de neutralitzar per evitar que ens afecten. Per això és important també fer servir aliments antioxidants i aquí el betacarotè ens ho aporta. La remolatxa ens aporta una substància que se'n diu betaïna que ajuda molt a generar glòbuls vermells i oxigena la nostra sang i a més és una gran reguladora del trànsit intestinal. Quan fem depuracions és important anar correctament al lavabo cada dia perquè si no eliminem les nostres toxines, les pròpies que tenim, s'acumulen a l'organisme i no faria l'efecte que estem buscant. L'àpid és un gran diürètic que ens ajudarà a eliminar líquids. La poma té una substància que se'n diu àcid màlic que el que fa és estimular la bilis i ajuda a netejar el nostre fetge. I la llimona també estimula el fetge i la part blanca és molt rica en bioflavonoides, que és un antiinflamatori i també és un antioxidant. I ara simplement hem de posar tots aquests elements en un extractor de sucs i ja està. Mireu quin color més mac que té i anem a tastar a veure si està bo. Boníssim.